I a més, ara que els castells són patrimoni de la humanitat, doncs també que el món ho vegi en el seu lloc original, a Catalunya, i per una de les colles punteres de les que tenim al nostre país. Els castellers de Vilafranca, que fa poc han estat a Nova York, que han donat voltes pel món fent aquests castells i despertant l'interès de tothom allà on van, perquè és evident que és un espectacle únic i un espectacle que emociona, que posa la pell de gallina i que... Sí, segurament hi haurà molts llocs que la foto que es veurà serà dels castells més que la dels músics, no? Perquè representa molt... Doncs aquesta metàfora, en forma de castell, que comença a alçar-se. Mirem. Es demana silenci, moments de concentració. Hi ha molta gent del públic que s'ha afegit a fer pinya, a ajudar els castellers de Vilafranca a aixecar aquest castell. Ara sí que ja es col·loca el folre. I, per tant, segur, segur que ben aviat sentirem les gralles i com el castell tira endavant. No sé, sembla que han fet una petita rotllana que no deixen passar la gent, però la intenció d'aquest públic que ha baixat aquí, molts d'ells, era fer pinya, precisament. Sentir-se partícips d'aquest castell. Ara sí. L'enxaneta que fa l'aleta, segurament l'aleta més celebrada que haurà sentit aquesta nena en la seva història. Aquestes 90.000 persones que estan al Camp Nou i que en aquest moment vibren amb aquest 3 de 9 amb folre carregat pels castellers de Vilafranca. Carregat, i jo diria que tan segur com es veu, el descarregaran. Molt ben plantat, molt ben plantat. La veritat és que els ha sortit molt bonic, un castell molt bonic, digne de fotografia. Sembla que l'hagin plantat com una estàtua, estan en forma. La veritat és que els castellers de Vilafranca porten uns anys platòrics. Fotografiat, no dubtis que ho haurà estat, perquè en el moment en què s'ha fet l'aleta s'han disparat milers i milers de flaixos aquí a l'estadi. La participació també de la cultura popular en aquests castells representats pels castellers de Vilafranca, també present avui en aquest concert per la llibertat, que ara és a punt d'obrir la segona part. Mentre els castellers celebren, mentre el públic torna a cridar independència, es prepara ja el qui ha de ser el gran protagonista d'aquesta segona part del concert, que és Lluís Llach. Avui Lluís Llach tindrà com un déjà vu, no? O sigui,
totes aquelles cançons que ell va cantar l'any 1985 aquí mateix al Camp Nou, avui tornaran a sonar. Moltes d'elles no les cantarà ell, però ell les viurà una altra vegada.